Malgrat les transformacions recents, a les zones verdes de Barcelona hi escassegen els grans espais, que siguin signes d'una organització urbana i alhora àrees d'activitat lliure. I aquests són elements indispensables per lligar conceptualment el contingut i la forma d'una ciutat. La plaça de les Glòries pot resoldre aquesta mancança. Cerdà projectava les Glòries com a centre de Barcelona, però la ciutat ha derivat cap a altres centralitats més eficaces. Tanmateix, i de forma natural, la plaça de les Glòries esdevindrà part fonamental del corredor verd que s'estén des de la Sagrera fins al Parc de la Ciutadella, una línia d'espais que atorgarà caràcter metropolità a la ciutat. Donarem importància a la gestió del temps. Durant el procés de construcció, cada fase haurà d'acabar-se com un conjunt autònom i definitiu, deixant que el veïnat conquereixi l'espai i se'l faci seu abans de veure la realitat completa. D'aquesta manera, el parc estarà obert al públic des de l'inici de les obres. Tres grans vies passaran pel parc. Soterrarem la Gran Via per mitjà d'un túnel, donant prioritat a les funcions circulatòries. La Meridiana es transformarà en eix cívic a la part sud, des de la Ciutadella fins a Glòries, sent d'ús exclusiu pel transport públic. La Diagonal és una avinguda esplèndida. És un signe d'urbanitat a escala metropolitana amb una imatge representativa i singular que ha de seguir creuant la ciutat sense interrupció. En el seu pas pel parc, la pacificarem i només en restringirem el trànsit en dies senyalats. Apostem per la gran escala en els elements que formen els diferents espais del parc. Quatre grans feixes en el sentit mar-muntanya, que es despengen des de Consell de Cent fins a la barrera que formen els actuals edificis públics. Al front nord-oest s'alcen nous edificis, habitatges i equipaments, i en els espais oberts entre ells hi hauran 12 petites places públiques amb el nom de les 12 Glòries catalanes. Les masses arbòries es plantegen com un diafragma, un dibuix format per espècies perennes a l'exterior, situant els límits, i per espècies caduques a l'interior, que s'obren a l'hivern per donar pas a la llum solar i es tanquen a l'estiu per produir ombres. La concepció oberta del parc permet l'accessibilitat dels vianants des de tot el seu perímetre, prioritzant la seva comoditat per sobre de les altres modalitats de transport, tant públic com privat. Glòries ha de ser un àmbit vibrant pels usos i equipaments que s'organitzen en els seus límits. El perímetre del parc ve subratllat per l'acumulació d'equipaments d'àmbit local i metropolità, assolint una nova centralitat dotada d'usos eficaços, capaç d'atreure i descentralitzar el turisme, avui massa concentrat al centre de la ciutat. Volem que el nou Parc de les Glòries sigui actiu, lliure i dinàmic, que mai deixi de moure's com les ales d'un colibrí.